Els primers mesos després de la mort de la mare vaig esforçar-me per acomplir la tasca que m'havia imposat de continuar els seus diaris. Però sovint em preguntava quin sentit tenia perllongar amb les meves notes aquesta història. I a més, el naixement de la meva filla, els canvis polítics, la crisi del partit al qual dedicava tantes energies. Tot això va fer que els deixés de costat durant prop de 4 anys. Ara he decidit reprendre'ls, potser perquè necessito retrobar-me a mi mateixa. També em dic que ho he de fer tot pensant en la meva filla, la Isabel. Vull que conegui la història de la seva família, que és també la història d'aquest país, el nostre, Catalunya. Al llarg de la vida he tingut altres cases, però cap no l'he sentida tan meva com el vell edifici de la plaça del Blat. Aquí vaig passar la infantesa, l'adolescència. Aquí em vaig enamorar de l'Antonio. Aquí vaig tornar després de la mort de la mare i el naixement de la petita Isabel. Tu, tío Pedro y yo. Hemos salido guapos, ¿no? Pues al final resultará que mi Albert tiene buena mano para retratar. Al final. Què? Mirando fotos? Són de l'estiu, de quan vam anar al poble. Núria, aquesta tarda ja hi aniré jo a buscar les nenes a l'escola. Doncs moltes gràcies, Rossi. Aquesta tarda tinc moltes visites. Filla, si continues amb aquest ritme et faràs milionària. No, bo. Mira, Nuria, aquí estamos toda la familia. Bueno, los que quedamos de ella. A ver... Me'n vaig a deixar les nenes. Vinga, que fem tard. Fató, la iaia. Hasta luego, portaros bien, ¿eh? Adiós, mamá. Hasta luego, hija. Adeu. Hay que ver qué campos más bonitos. Sí. Precioso. No creas que no lo he hecho en falta. Yo crecí entre esos olivos. Es nieto de mi hermano Pedro. Se parecen mucho, ¿verdad? Aquests últims anys, la vida ha fet uns quants tombs. La Rossi i l'Albert s'han comprat un pis, tot i que van sempre amb l'aigua al coll, perquè els estalvis que tenien l'Albert els ha volgut invertir en el seu videoclub. A la plaça hi ha canvis. El Mingo ha deixat el bar. Ara és en una residència i el bar l'ha llogat al Ton. A l'antiga barberia hi han obert una sucursal d'una caixa d'estalvis que dirigeix el senyor Bernat. Al Manel se li ha mort la dona, la Pepita. Tan eixerida com se la veia, però la malaltia la consumia per dins. El Nasi encara no ha acabat cap carrera i ell i el seu pare estan condemnats a entendre's. Veig que parlo de tothom, potser per no parlar de mi. I és que fa molt de temps que no escric en aquest quadern. Sempre trobava una excusa per ajornar-ho. Han passat moltes coses en aquests 4 anys. Els socialistes van guanyar les eleccions del 82, mentre que el meu partit, igual que la resta de l'esquerra, patia una forta davallada i, com a conseqüència, vaig perdre l'escó. 3 anys més tard, l'estiu de 1985, Espanya va signar el Tractat d'Adhesió a la Comunitat Europea. I també s'han aprovat lleis com la del divorci o la de l'avortament. Em dic que ara ja no tindria necessitat d'anar a Londres, però tampoc no em puc estar de pensar que si no hi hagués anat ara tindria un fill de l'Antonio. Nena, vés en compte, una mica més i beso el cafè. Perdona, mamà. Faig tard. Ahir te'n vas anar al llit massa tard. No descanses. Mamà, fes-li un petó al pare de part meva. Tinc un examen. Molt bé. Tot i que al principi no ho acabava de veure clar, reconec que va ser una bona idea la del tiet Joaquim de traslladar-se a Can Dalmau. S'estalviava de mantenir un pis i un despatx. El principal de Can Dalmau era gran i hi cabien vivenda i bufet. I quan vaig deixar la política, el tiet Joaquim m'hi estava esperant. Ningú no es volia moure d'aquella casa. El tiet Llorenç, el Joaquim, la mateixa Belina, que es jubilava aviat i havia demanat a continuar al pis dels porters. Pel que fa a mi, tot va anar rodat. Si treballava a Can Dalmau, ja que tornava a exercir d'advocada, perquè no hi vivia també. I com que hi quedava lliure al pis del Ramon, em vaig deixar convèncer. I després vaig haver de convèncer l'Andreu. Quan la Isabel va néixer, l'Andreu i jo ens vam plantejar què fèiem amb les nostres vides. Primer teníem 2 cases, després una. Sempre era tot provisional. Quan finalment la nostra relació es va estabilitzar, qui es va desestabilitzar vaig ser jo. No hi estava acostumada.
Què? Res. Et mirava. Agafes un diari i t'oblides del món. Ah, no sé, mira. És la meva feina, no? Què? Vols un altre cafè? No, si me'n vaig és tard. Ai, vols que t'acompanyi al consolat? No, avui no pensava anar-hi. Privilegis de l'edat. La René ha decidit que a partir d'ara es prendrà les coses amb més calma. I jo hi estic completament d'acord. Oh, carai, quina sort. Ja m'agradaria a mi. Escolta, queda anar molt de la ràdio, no sé quina hora acabaré. No, si dius per la nena, no pateixis. La recollirà la Rosi. Veus com era millor que vinguéssiu a viure a Can Dalmau? Tots són avantatges? Bé, me'n vaig. Fins a la nit. No, t'acompanyo a la porta. Ah, molt bé. Adéu. Adéu. La nena els ha unit molt a l'Andreu i la Núria. Me n'alegro per ella. Necessitava una mica d'estabilitat. Els va costar tant decidir-se. Quan em va dir que l'Andreu havia deixat la Joana i que li havia proposat que visquessin plegats, me'n vaig alegrar molt. Sí. Però la Núria... Què? Que si les coses li van tan bé, per què continua anant al psiquiatre? El primer home que vaig estimar va ser Lluís. Al principi l'admirava. M'ha ensenyat moltes coses. Bé, no va ser el primer. El primer va ser sempre l'Antonio. Però em vaig casar amb el Lluís. I el Lluís aviat es va burgesar. Es va tornar conformista. Llavors, l'Antonio i jo ens vam trobar. Va ser meravellós. Mai no he estimat ningú com el vaig estimar ell. Sentia com si tot això em remogués per dintre cada cop que em tocava. Vam poder passar tan poc temps junts. Però van ser uns dies tan intensos. Mai no m'he tornat a sentir tan plena de vida. Fins i tot quan era a la presó. Jo havia de viure per ell, perquè no s'ensorrés. I quan finalment va sortir, doncs, va ser el dia més feliç. I també el més trist. I em vaig jurar a mi mateixa que seria forta, que no ploraria i que continuaria la tasca que tots dos havíem començat. Vaig arribar a pensar que no em tornaria a enamorar mai. Fins que vaig conèixer l'Andreu. És difícil viure amb fantasmes. Intento fer el cor fort, perquè sé que d'alguna manera li dec a l'Andreu. Perquè l'estimo. Potser sóc jo la que s'equivoca. No ho sé. Perquè li exigeixo massa a la vida. Els sentiments. I potser l'Andreu té unes altres necessitats. Què? Tu creus que me'n sortiré? Sí, dona, sí. Tu utilitzaràs l'ordinador de la màquina d'escriure i això és molt senzill, ja veuràs. La René m'ha dit que el Pere hi entén molt. He pensat, no sé, potser li podria fer alguna consulta. Sobretot al començament, que vaig més perduda, no? Andreu? Andreu? Què? Que no m'escoltes. Què passa? Doncs mira, que tenia ganes d'anar al teatre. Fa 3 setmanes que estem dient que quan trobem un dia anirem al teatre. Ho sento. El tiet Joaquim volia que discutíssim aquell sumari abans de sopar. Abans de sopar, durant el sopar, després de sopar... No n'hi ha per tant. No, i el tiet Llorenç i la tieta Marta també tenien moltes ganes de parlar amb tu, perquè s'hi han apuntat de seguida. Molt bé, em sap greu. Mira, ja sé que n'estàs tita, la meva família, però podies dissimular una mica. No és això, Núria. No. El que passa és que tu i jo estem sols només a l'hora d'anar a dormir. Ja ho sé que em diràs que tenim molta feina i que hi ha la nena i que tenim moltes obligacions, però...
Núria, que jo no t'estic demanant res, només és que... Estic una mica preocupat. Preocupat per què? Perquè portem una vida, no sé, molt programada, saps? No improvisem res, tot està calculat, tot pensat, tot... Ja. No sé. Què t'agradaria fer? No sé. Per què no marxem aquest cap de setmana, tu i jo, sols? No cal anar gaire lluny. Anem a un hotel, però que estiguem sols, sense ni telèfon, ni família, ni... Sí. Per tu tot és molt fàcil, no? I la nena? No sé. La podem deixar amb la René. La René ha fet forces cangurs. Què? Va. Va, sí. Per què no deixem pel cap de setmana? Vols? Millor, sí. I va començar a ploure. I en Patufet va veure un camp de cols i es va amagar sota una col. Però per allà hi passava un bou. I el bou tenia tanta gana que es va menjar la col i sota la col en Patufet i tot. Digue-li a la iaia que deien els pares d'en Patufet. Patufet, on ets? A la panxa del bou, que no hi neva ni plou. ¿Oí? ¿Está dentro de nada? Le más prisa que vosotras, ¿eh? Si será lista mi chiquilla. Jo no sóc una chiquilla. Ay. Adelante, está abierto. Me parece que tu mamá ha venido a buscarte. Senyoreta, és hora de sopar. Avui els pares se'n van a un hotel. Oh, ya lo sé. Venga, chiquilla. Què? Has fet bondat? Como un angelito se porta. Au, fes-li un petó a la Balina i li dius adéu. Adéu, iaia, fins demà. Fins demà, mi cielo. Adéu, maques. Adéu. Hasta luego. Pel davant i pel darrere, que el text original es titulava Nois a zoo, sorolls fora, ja ha estat representada a les principals ciutats americanes i europees. El 1982 va ser premiada a Londres com la millor comèdia de l'any, i a Nova York el 1984. Què passa? Si no t'interessa el que fan, digue-ho i ens n'anem a dormir. No sé què els hi ha agafat aquest cap de setmana. Tothom se'n va de viatge. Primer la Núria i l'Andreu, després el teu germà. El meu germà i la René ja fa temps que ens van dir que se n'anaven. Doncs si se n'anaven, quedàvem nosaltres, oi que sí? Quedàvem nosaltres? Perdona, però no t'entenc. La Núria i el seu home se'n van de cap de setmana. I tampoc no hi són el Joaquim i la René. Doncs el més normal hauria sigut que ens haguessin deixat la nena a nosaltres. Oh, la nena. No ho sé, no devíem voler molestar. I per no molestar deixen la nena amb una noieta sense gens d'experiència. Però si acaba de fer 20 anys, ja és tot una dona. Però has de reconèixer que no té gens d'experiència. Tu encara eres més jove quan ens vam casar. Però llavors eren altres temps. Les persones maduràvem abans. Bé, què faig? Apago la tele i ens anem a dormir? No se'n sortirà. Aquí no se'n sortirà. Ai, la René amb la nena? Què farà si enyora els seus pares i es posa a plorar? Has sentit aquest crit? René? Tieta, quin susto. M'ha semblat sentir que plorava la nena. La nena. No, la nena no. Sí, potser... No, la nena no plorava. En què quedem? Plorava o no plorava? No, la Isabel fa estona que s'ha dormit. Doncs jo he sentit un crit. És que jo estava treballant a l'ordinador, un exercici per la facultat. I com que l'ordinador no anava bé, doncs he cridat al Jaume perquè l'arreglés. Això? I quan l'anàvem a endollar,
Doncs m'ha passat el corrent i m'he enrampat i he cridat. Se fos la resistència. Això. Ah, però almenys a vosaltres us veu la tele. Com? Deu ser l'antena. A casa nostra no es veu res. Oi, és un programa que a Llorenç li agrada tant? Llorenç! Llorenç! Llorenç, que no em sents? No, què passa? Baixem a cal Joaquim, que aquí a casa nostra no es veu la tele. Però com que no es veu? Ai, que baixis! I potser ens hi hauríem de quedar a dormir. Però per què? Perquè tenia raó. La René no és tan petita. Ah, no, Marta. Jo no hi baixo. Amb mi no comptis. Vols dir que els teus pares no estaran preocupats per tu? No, els meus pares no ho crec. I si la nena es troba estranya? Si es desperta i no sap on és? En això no hi heu pensat, ja veig que no. Va, Marta, no exageris. Ah, vosaltres, els homes, tot us sembla bé. Jo només he vingut a ajudar-la amb l'ordinador. De fet, és la primera vegada que vinc. A fer de cangur? Jo no. Si gairebé no la conec, la nena. El noi ha vingut a fer-li companyia a la René. Són amics. I a més, la Isabeleta té molt bon dormir. Explica'm un conte. La Reina, vine! Vine amb la tia, que te l'explico ja. Vine, vull que me l'expliquis tu. Jo? Sí, aquell que sempre m'expliques. Va. Doncs hi havia una vegada un príncep i una princesa. Que vivien dalt d'un cometa. Molt bé. Aquell any, el cometa Halley va fer-nos una visita. De sobte, milers i milers de persones de ciutat van aixecar els ulls i van descobrir la bellesa d'un cel ple d'estrelles que gairebé ja havien oblidat. I quan dius que tornarà? D'aquí 75 anys. Saps que la meva mare i el Ramon també tenien la seva estrella? Ah. Sí. S'estimaven molt. Com nosaltres, no? Sí? Tot i que tu i jo hem tingut moltes coses en contra, Hem viscut moltes experiències i no sempre agradables. La Joana mateix? No parles de la Joana. La Joana pertany al passat. No vull sentir parlar més de la Joana, em sents? Però si... Ella i jo... No, escolta'm, no. Escolta'm tu a mi. Què? Que no m'has d'explicar res. Però si t'ho vull explicar. Doncs jo no vull. La Joana ja està fora de les nostres vides, Ja està. Segur? Ja està. Tu i jo sols? Sí, mira. Ai, aquí lluny de tot sembla molt fàcil, Abans ha sigut fantàstic. No, fantàstic no. Va estar bé, va ser bonic. Feia temps que no fèiem l'amor així, amb plena llibertat, amb desig. I no perquè l'havíem de fer. Jo trobava a faltar... No ho sé, una mica de misteri. Abandonar-nos del tot, no sé si m'entén. Ens estimem, esclar, però... La feina... El fet de veure'ns dia a dia, d'haver d'enfrontar-nos als problemes petits i grans de la convivència. Tot això juga en contra nostra. Ens desgasta. Però hi havia la nena. L'Andreu hi va insistir tant que hauria estat il·lògic que m'hi continués negant. Al cap i a la fi jo l'estimava. No. Sempre està com a la defensiva, saps? Com si estigués analitzant els seus sentiments. Quan érem al partit era difícil negociar amb ella. Tot havia de ser blanc o negre, sense matisos. I després, quan menys t'ho esperes, pum, surt la Joana a la conversa. Com qui no vol la cosa, com de passada. I això m'emprenya, tu. M'emprenya que desconfiï de mi. No hauria d'haver deixat mai la política. El nostre projecte va fracassar. Ens agradi o no. Però hi havia altres camins. Sí, i tu vas decidir evolucionar. Mira, si volem servir de debò a aquest país, haurem de fer-ho des d'una altra opció política. La que en aquest moment representi millor els interessos de la majoria. Els socialistes? Exacte. Comunistes, socialistes... Tampoc no hi ha tanta diferència. Tots formem part de l'esquerra. I els socialistes són més eficaços. Entre ells hi ha més llibertat. Però si a mi no m'has de convèncer. Sí. A tu no, però a la Núria potser sí. A la Núria, per què? Voldria parlar amb ella.
És una llàstima que es perdi un talent com el seu. I? Doncs que hem pensat que a les properes eleccions, que no trigaran gaire, la Núria podria anar a les llistes. Com a independent, què et sembla? No ho sé, això ho ha de dir ella, jo. Però potser sí que li anirà bé un canvi de vida. Això de canvi de vida ho dius també per tu? Com vols dir? No res, he sentit coses sobre tu. Com què? Que aviat potser et donaran una sorpresa. Sobre Electrodomèstics Comas, l'empresa fundada pel Ramon i el seu germà Joan abans de la guerra, el testament de la meva mare no deixava cap dubte. Electrodomèstics Comas passava tota sencera a mans del Jaume. Aquesta havia estat sempre la voluntat del Ramon, i la Isabel la va respectar. Per primera vegada el Jaume se sentia agraït de debò. I vols dir que és això el que s'ha de fer? Si vinguessis als cursos de programació ho sabries. Faig el que puc, eh? Amb la facultat vaig de bòlit. Perdona. Ja m'ho explicaràs després, eh? Sí, de bòlit. Bon dia. Bon dia. Què fa aquest noi tan reconcentrat? Ens han deixat aquest ordinador per si ens decidíssim a vendre'n, però no ho sé. Al pare totes les coses noves li fan por. No és que em facin por. El Pere i el Jaume m'inflen el cap. Però jo encara no ho veig clar. Doncs no t'hi pensis tant. El Joaquim i la Núria acaben d'omplir el bufet d'ordinadors. Jaume, tens un moment? Sí, esclar. No sé si t'ho hauria de dir això, però estic molt amoïnada. Per què? Li he explicat primer a la meva cunyada, però ella no hi dona importància. Esclar, com que és francesa. De debò que no t'entenc. No poden continuar així, Jaume. Algun dia tindrem un disgust. Aquests nois ho hem d'arreglar d'alguna manera. M'estàs parlant del Jaume i la... Sí, la René, la meva neboda. Ahir la nit, si jo no hi arribo a intervenir, vaja, que un dia d'aquests et fan avi. Vols dir? Si no ho podem evitar, i no podem perquè a aquestes edats la sang els bull de mala manera, doncs almenys que regularitzin la seva relació. I com més aviat millor, no et sembla? Ton, posa'm un vas d'aigua, sisplau. Desde luego, n'hi ha que no s'arruïnaran mai. Com anem? Home, senyor Mussons, vostè i jo hauríem de parlar. Res de senyor, home. Digui'm Albert o Mussons, com tothom. I de tu, quan hi ha confiança... L'aigüeta. Gràcies. Sí, quan hi ha confiança és pitjor. El vídeo que em vaig emportar ahir ni se sentia ni es veia. Suposo que em donaràs els diners, no? Els diners? I com ho sé jo que no ha sigut tu qui l'ha fet malbé? El cas és, senyor Mussons, que ens han arribat uns rebuts i el seu... Ton, posa-li un conyac al senyor Bernat. I vostè, quan vulgui, passi pel videoclub. Pot disposar de tots els vídeos de Frank, de tots. De tots? Com que en tens tants, eh? Hem de parlar. Ara? De què? Tu l'estimes, a la Rena? Home, així de sobte... L'estimes o no? Bueno, sí. Doncs si l'estimes, a què esperes? Aquest any acabes la carrera, no? Ja és hora que pensis en el matrimoni. Home, no ho sé. Primer hauria de buscar feina. Feina? Quina feina? Vindràs amb mi a les botigues? Necessito un economista? I qui t'ho ha dit, que jo vull estar a les botigues amb tu? Jo em pensava que... Vull dir, em sembla que és la cosa més natural del món, no? I a més que la René encara està estudiant. Com vols que ens casem? Estudiar. Aviat vindran els fills i estarà molt atrafegada. Fes-me cas, és bo que formeu una família. Ara sou molt joves, però heu de pensar en el futur. Una família? Per què? Per deixar-la a l'estacada, com vas fer tu durant 2 anys? Escolta'm. Molt bé, d'acord. Encara que no vulguis venir a les botigues, t'assignaré uns diners. Us compraré un pis, un cotxe, el que necessiteu. Però m'has de prometre que t'ho rumiaràs. M'han ofert de tornar a la política. I vostè què en pensa? Doncs... no ho sé. No sé què fer. Quan va néixer la nena, l'últim any que vaig ser diputada, ho vaig passar molt malament. No podia amb tot i trobava a faltar la mare. Si la mare no s'hagués mort, les coses haurien estat més fàcils. L'Andreu i la meva família em van ajudar molt.
Però, malgrat tot, vostè es va presentar a les eleccions del 82. Però el partit va treure molts pocs diputats i jo no vaig sortir. Al principi em vaig sentir alleujada. Creia que era millor perquè tenia discrepàncies amb la direcció i intuïa que no ho faria bé ni com a mare ni com a política. I després? Després em vaig anar allunyant a poc del partit. Tot eren conflictes i em sentia decebuda. Veia que no anàvem enlloc. Fins que un dia em vaig preguntar què hi feia i ho vaig deixar córrer. I ara ho troba a faltar. Potser sí. No ho sé. És clar que tinc la meva feina i l'Andreu. Però a mesura que va passant el temps... Sí. Sento com si em faltés alguna cosa. Per mi la tasca política és indestriable de la meva relació amb l'Antonio. Vull dir que quan m'hi dedicava el tenia més present. Era com si ell no s'hagués mort del tot. Hola. Ei, hola. Què mires? Aquest rellotge, que en tinc un igual, o en tenia un igual. O molt semblant, perquè el meu tenia un calaixet aquí, a la part de dalt. Havia sigut dels meus pares. És molt bonic. El dia que em van donar el meu primer programa de ràdio es va aturar. I vaig intentar que l'arreglessin, però no hi havia manera. I què se n'ha fet? Doncs mira, forma part del passat. Com tantes d'altres coses en aquesta vida. Avui ens hem vist amb la Joana davant del jutge per signar els papers del divorci. Vaig dir que per mi no calia que ho fessis. Però jo ho volia fer. Doncs si t'has de trobar millor. Hola, Joana. Com està? Bé, de fet no em parla gaire, perquè ella tenia pressa, ha arribat, ha signat, se n'ha anat. Hola. Hola. Avui anem al cine tots tres junts, oi? No, ho sento, Lutxo. He vingut a dir-vos que no puc. Mare, m'ho vas prometre. Ja ho sé, bonica, ja ho sé. Però no puc. I vas amb el pare, eh? I després m'expliques la pel·lícula. Sí? Tinc una reunió amb el Ricard. Ah, sí? Encara no els he dit que sí. Ja t'explicaré com ha anat. Porteu-vos bé, eh? Sí. Au, que us divertiu. I la mare per què no ve? Doncs la mare no ve perquè té feina. Durant la campanya electoral que els va portar per primera vegada al poder, els socialistes, llavors contraris a la integració d'Espanya a l'OTAN, havien fet la promesa de treure el país d'aquesta organització. Però 4 anys més tard, l'assumpte els cremava les mans. Una cosa és estar a l'oposició i una altra de molt diferent governar. Pocs dies després que el príncep Felip jurés la Constitució com a hereu de la corona, es va celebrar al Congrés dels Diputats el debat sobre pau i seguretat, que se centrava d'una manera especial en la qüestió de la permanència d'Espanya a l'OTAN. I el govern socialista va ser autoritzat a celebrar un referèndum. T'has preguntat alguna vegada què hauria fet l'Antoni amb tot aquest merder del referèndum? L'Antoni era collonut. Tenia les coses tan clares. I tu? Les tens clares, tu? Mira, Núria, l'Antonio era un tio honest. I aquests maximalismes són una mica infantils, ho saps molt bé. Nosaltres, els socialistes... No t'equivoquis. Justament perquè l'Antoni era un tio honest, mai no hauria demanat el sí a favor de l'OTAN. I jo tampoc no el puc demanar. Però, Núria, has d'entendre que... Em vau dir que si acceptava d'anar amb vosaltres no m'obligaríeu a fer propaganda. Ara em demaneu que calli i que no digui res a favor del no. Bueno, les circumstàncies objectives canvien, ho has d'entendre. No, per mi no canvia. No penso anar a cap d'aquests mítings, Ricard. No vull que el meu silenci s'interpreti com un recurs en braç. Que no, tio, que no. Que això de l'OTAN és una maniobra dels americans per tenir-nos ben collats. Escolta, soc ton pare, a mi no em diguis tio. Però que no veus que si ens quedem de braços plegats faran de nosaltres el que voldran?
Si hi ha una guerra a l'Orient o a l'Àfrica, on sigui, ens hi faran anar a nosaltres per defensar els seus interessos. No diu el govern que s'ha de votar sí? I aquests del govern són dels teus, d'esquerres, oi? Llavors no sé de què et queixes. Que hi ha esquerres i esquerres, eh? A veure si us aclariu, noi. 2.420, Evelina. La qüestió és portar la contrària. No discutir. Con lo bonito que ha quedado el súper. Las familias no deberían de discutir nunca. Y menos por la política. Gairebé m'estimaria més que no m'ajudés a la botiga. Sempre ha d'estar burxant. Ens apos que és una dependenta. Si en trobés una de bona... Sí, és que no li duren ni 5 minuts, les tracta fatal. No sé com ho faig, que sempre tinc la culpa de tot. Doncs potser que t'ho facis mirar. Vaya paz. Que bastante lo sufrí yo con mi Paco y mi Antonio. Y al final el pobre Paco se murió sin hacer las paces con su hijo. El Ricard s'ha emprenyat molt. Diu que no vull entendre que en aquest moment el millor pel país és empassar-se a l'OTAN i les bases americanes i tot plegat. I llavors la teva inclusió a les llistes del PSOE, què? Ja se la poden confitar. Quina merda d'esquerra que tenim en aquest país. I per això vam fer la transició? Vols dir que no exageres una mica? Ja no me'n recordava. El senyor no pot ser crític amb les directrius del seu partit. Però si jo només sóc militant. Hi ha una cosa que es diu disciplina interna. Hi ha socialistes importants que s'hi han manifestat en contra, tu també pots fer el mateix? Sí. I que pagaran ben pagades les seves discrepàncies quan acabi el referèndum. Cal que et recordi per què vas deixar el partit, tu. I teniu democràcia interna allà dintre, oi? Deixa. No vull discutir de política amb tu, Ni amb ningú més. N'estic tipa. D'ara endavant, vull oblidar-me de tot. Vull dedicar-me a mi, a la meva família i a la meva feina. Mai no hauria d'haver acceptat la proposta del Ricard. Ho trobo molt bona idea. Jo també penso que hauríem de portar una altra mena de vida, almenys, no sé, durant un temps. T'ho dic perquè... m'han ofert ser corresponsal de TV3 a Nova York. A Nova York? De moment els he demanat temps per pensar-m'ho, perquè no volia amoïnar-te, ja tens prou mal de caps amb la política i... Per quant de temps? 2 anys. Home, és una bona oportunitat professional. Sí. Però jo no vull estar separat de tu tant de temps. Llavors, què vols fer? Per què no veniu, tu i la nena? Als Estats Units, amb tot aquest merder del referèndum, és una bogeria. Doncs casem-nos. Casem-nos? I els hi dic que se'n busqui un altre i em quedo aquí amb tu. Voldria tenir-ho clar, però no ho tinc. L'Andreu ha sigut sincer amb tu. I d'altra banda, penso que el fet que se'n vagi als Estats Units és molt bo per la seva carrera. Però què faríeu aquests 2 anys? Us veuríeu molt poc? No, la nena i jo no podem anar amb ell. Jo aquí tinc la meva feina i a l'escola, a la casa, i els meus records. El Joaquim se les hauria d'apanyar sense tu, esclar. Però tampoc no s'enfonsa el món. Ja buscarà algú. Però què vols que hi faci jo als Estats Units? Crec que no m'acostumaria mai a aquell tipus de vida. I d'altra banda em pregunto, tinc dret a demanar-li a l'Andreu que no hi vagi? Però que no te n'adones. És l'Andreu qui no hi vol anar. T'està demanant que li diguis que no hi vagi, que es quedi amb tu. Per això t'ha proposat que us caseu. Vols dir que per ell és tan important? Casar-se és només un formalisme. En el seu cas no és un formalisme. L'Andreu t'està demanant sense dir-t'ho que li demostris que l'estimes tant com ell t'estima a tu. Que vols que construïu un futur tots 2 plegats. Cony, Albert, a veure si renovem existències. Si tinc unes pel·lícules boníssimes. Sí, però molt poques. Si sabessis quan em costen, no diries això. Hola, Hola. t'he vist entrar. Sí, volia llogar un vídeo. Ah. Mentre us ho penseu, vaig cap dins que tinc feina, No creus que hauríem de parlar?
Nosaltres, de què? Tu sabràs. Però des que em vas explicar el que t'havia proposat el teu pare, sembla, no sé, com si les coses haguessin canviat entre nosaltres. Sí, és que ho he estat pensant una miqueta i... I has arribat a la conclusió que potser hem anat massa lluny. I que no vols que ens lliguem. Exacte. Com ho saps? Perquè jo també hi he estat pensant-hi. Clar, si cap dels dos no ens volem casar. Som massa joves. I, a més, no hauríem de negar-nos l'oportunitat de conèixer més gent. I de viure la nostra vida. Sense lligar-nos tant d'hora, esclar. No trobes? Sí, esclar. Però bé que podem continuar sent bons amics. Amics, millor. Jo també ho crec. Bé, doncs, ja ens veurem. Un rellotge que hi havia aquí. Ah, ja me'n recordo, sí. El volia per un regal, però no el veig. Doncs em sap greu, però ahir mateix se'l van emportar uns clients. Vaja. He passat 1000 vegades per davant d'aquesta botiga i el rellotge sempre a l'aparador. I avui que em decideixo a comprar-lo? De tota manera, en tinc d'altres i en més bon estat. Perquè el mecanisme d'aquell dubto que el puguin arreglar. Vol que els ensenyi? No, gràcies. Era aquell el que volia. El referèndum sobre l'OTAN es va celebrar el 12 de març i va guanyar la proposta del govern. 3 mesos després es van convocar noves eleccions. Als comicis, celebrats el 2 de juny, els socialistes van revalidar la majoria absoluta, mentre la dreta s'estancava i l'esquerra retrocedia. Jo havia rebutjat d'anar com a independent a les llistes del PSC. Semblava que la política s'allunyava de mi, o potser era jo la que m'allunyava d'ella. Entre un fet i un altre, el 29 d'abril es va produir un gravíssim accident a la central nuclear de Chernobyl. Era tot un món, i el sistema de pensament que l'havia fet possible, el que començava a enfonsar-se. Per mi, aquells van ser uns mesos de dubtes, d'incerteses. L'Andreu havia de decidir si acceptava la corresponsalia, que s'havia d'ocupar a la tardor. I, en certa manera, havia fet que la seva decisió depengués de la meva. Perdoneu, escolteu, és que la Núria i jo us volem donar una notícia. Digues. No? Digues tu. Jo? Sí. Doncs, ens casem. Quina alegria que ens doneu, oi que sí? Tieta, si és un pur tràmit. No heu de pensar només en vosaltres. L'altre dia la teva filla em va preguntar, veient fotos del casament de la Isabel i el Frederic, per què no n'hi havia del dels seus pares? I jo no vaig saber què contestar-li. I ja heu decidit què fareu? Sí, em quedo. Home, decidiu-vos. No, vull dir que, aviam, que se'n busquin una altra, tinc d'altres alternatives. No, jo també. Ja he quedat amb el tiet Joaquim, que enllestiré uns assumptes que tinc pendents, i buscarem algú que em substitueixi al despatx. Ens n'hi anem? Encara que sembli mentida, podré sobreviure sense ell. A veure, m'estàs dient que vols que anem a Nova York? Sí? Permeteu que li faci un petó a la meva futura esposa? Vine aquí. I jo pujaré a l'avió. I el tren de la bruixa pujareu amb mi, oi? Sí, dona, pujarem on vulguis. I la mare també? Ella la primera, no? I no tindrà por? La mare, però si és la més valenta del món. Mira la René. Hola. Saps què? Els pares es casaran. Ah, sí? Sí. I ara ens n'anem al Tibidabo. I pujarem a l'avió i al tren de la bruixa. Vols venir? No puc. I el Llumet per què ja no ve a explicar-me contes? Perquè sempre està treballant. Isabel, se'ns farà tard. Després diràs que no tens prou temps, eh? Va. Adéu. Hola. Hola. Fa un moment l'Isabel preguntava per tu. I a tu com et va? Molt bé, no em veus? No, me n'alegro. Mira, que fa dies que et volia trucar. Vas de bòlit, ja ho sé, per mi no pateixis. No, que quan tingui un moment... No, per mi no et preocupis. Jo també tinc molta feina. M'acabo de matricular en una escola d'idiomes per perfeccionar l'anglès. Ah, sí? Sí, aviat l'hauré de fer servir. Ah? Hola. Hola, no treballis tant. A la vida cal saber divertir-se una mica. Adéu. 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 Però què fa amb el meu germà, si és un criu? Tiet, he estat revisant l'expedient del cas Ochoa i crec que ja no s'hi pot fer més del que hem fet. Deixa, ja me n'ocupo jo.
Què més ens queda? De les coses que jo tenia pendents, pràcticament res. De debò que podràs passar sense mi? No, i tant. Però m'has de prometre que faràs un estudi a fons del sistema judicial nord-americà. Almenys que em puc treure algun profit de la teva estada. Què tens? Sí, senyor. No et trobes bé? No, res. És un refredat d'aquells de l'estiu que són els pitjors. Dels meus anys. Què? Els teus anys. I tu encara has de donar molta guerra. Què passa? Et veig preocupat. D'aquí una hora tinc una entrevista a la Model. Aquell cas tan sòrdid. Però és una entrevista important i em sembla que no estic en les millors condicions. Ja hi aniré jo. Conec el sumari i sé com s'ha d'enfocar. De debò? No et fa res? Crec que si em fico el llit tota la tarda... No pateixis. Me n'encarrego jo. Descansa. T'explicaré com ha anat. Té, pren-te això. T'anirà bé. He vist la Núria que sortia esperitada. Sí, anava a la Model. Jo no m'hi he vist encara. Va ser tot tan ràpid que ni el Joaquim ni jo no hi vam pensar. Però a mesura que m'acostava a la presó, em vaig adonar que no hi havia posat els peus des que anava a visitar l'Antonio. Tot em recordava a ell. Aquella sala, els funcionaris, l'espera, l'entrevista, tot se'm va fer interminable. Jo tractava d'allunyar del meu cap els vells fantasmes, però els fantasmes de vegades són més forts que nosaltres i han arrelat el racó més profund de la nostra memòria. Això pot trigar molt. I ho entendria si em diguessis que... Si no em volgueris esperar. Què dius ara? Ets molt jove, Núria. Has de pensar en tu mateixa. Què ho faig? Per això sóc aquí. Fes-me cas. Serà molt millor per tots dos. Què vols dir? Em sembla que està ben clar. Que et busquis un company. Núria, carinyo, què et passa? Res. Has tingut un malson? Sí. Ja està, ja ha passat. No, va, tranquil·litza't, tindrem de dormir, que demà serà un dia molt llarg, eh? Ja està, ja ha passat. Estàs pàl·lida. He passat mala nit. De debò que jo portaré els anells? Sí, de debò. I ara on són? Aquí, a la butxaca, perquè no es perdin. Deu ser el Joaquim amb el cotxe. Vens amb mi? Sí! Què et passa, que no et trobes bé? Només que... La Belina té una cosa per a vosaltres. Lo acaban de traer. Gràcies. Opa. La Rosy y el Albert ya están listos para la boda. ¿Y tú qué haces que no estás arreglada? No, yo no voy a ir. Me quedo con la gemela. Es que si voy me voy a poner muy triste. Pero tú sabes que yo quiero lo mejor para ti. Y le voy a pedir a Dios todos los días que seas muy feliz, mi niña. Oh, gràcies, Núria. És el millor regal que em podies haver fet. No és meu. Ah, no? No. Llavors aquest rellotge? Però sí. Per l'Andreu i la Núria. Accepta Andreu aquest rellotge que va formar part de la vida que vam compartir i que finalment torna a funcionar com una prova més del meu afecte i del meu agraïment pels anys de felicitat que em vas donar. Que sigueu feliços. És per tu. Joana. Au, que farem tard. Sí, vinga. Què et passa?
passa? Estàs nerviosa? Bon dia. Bé, comencem, si els sembla. Perdoni. Hem de parlar. No estic preparada per casar-me. Però per què? Perquè no he superat el meu passat. Ni tu ni jo no l'hem superat encara. Però t'estimo. Doncs tens una manera molt especial de demostrar-ho. De debò, t'estimo. Però no em vull casar. Ni vull anar-me'n amb tu als Estats Units. Però per què no m'ho deies? Si jo t'ho vaig dir, digue-m'ho, jo em quedo. Si jo no vull anar-hi, tampoc. Però jo no t'ho puc demanar, Andreu. És la teva vida, és la teva carrera. Però deixa estar la meva carrera. No em posis a mi d'excusa. Aviam, a tu què et passa? Què vol dir aquest canvi d'actitud? Per què aquests dubtes? Vols que t'expliqui jo què et passa? Que continues encadenada al passat. I per molt que vagis al psiquiatre no ho superaràs fins que no t'enfrontis a tu mateixa. I estic fart que em comparis amb l'Antonio, perquè jo no sóc l'Antonio. Ni tu ets aquella noia que anava amb aquells ideals. Les coses canvien. La política canvia, la vida canvia, tot canvia. Tu has canviat, jo he canviat. I fins que no t'acceptis a tu mateixa tal com ets, a mi no em podràs acceptar, perquè jo formo part del món real, jo sóc real i necessito estimar i necessito que m'estimin. I quan tornaràs? El pare trigarà una mica. Té feina i se'n va molt lluny. Però passarem les vacances junts i em vindreu a veure, no? Sí? T'agradaria? Agafaríem un avió? Sí! Cuida't. Tu també. Em sap molt greu tot el que ha passat. Aquestes setmanes han sigut terribles. Em deia que havia d'oblidar-te, però no puc. Fins i tot m'agradaria... Vull continuar esperant, si tu vols que esperi. Sí. Només és que necessito una mica de temps. Crec que tots dos en necessitem. Et truco quan arribi, eh? Vols que t'acompanyi a l'aeroport? No. És millor que ens diguem adéu aquí. T'estimo. Jo també. Té, anaré jo a l'avió. És... Oh, que maco, que me'l dones. Em vaig. Em portaràs bé? Segur que em vindrà a veure, no? Deu ser el taxi. Vinga, adéu. À la ville de... Attendez-moi. A la ville de Barcelona, Espanya. Barcelona és la guanyadora. Atenció, perquè voldríem recollir, evidentment, mostres de l'alegria en la candidatura de Barcelona. S'abracen Pasqual Maragall, el duc de Càdiz, Narcís Serra,